Primer de tot, voldria agrair al col·lectiu d'amics de la UAP la possibilitat que m'han donat de poder compartir amb tots i totes vosaltres la meva recerca sobre l'efecte que les característiques socioeconòmiques de la parella tenen sobre la salut dels individus. Aquest treball està realitzat conjuntament amb el doctor Jeroen Spijker del Centre d'Estudis Demogràfics. El meu nom és Jordi Gomà, soc doctor en demografia i, entre altres coses, actualment soc investigador principal del projecte Intersoc Health, finançat pel Ministeri Espanyol de Ciència i Innovació dins del programa d'I+D Retos. L'objectiu d'aquest projecte és el d'analitzar i entendre, des d'una perspectiva de gènere, com es produeix una interacció entre les característiques dels individus, de les seves llars, o sigui, de les persones amb les quals es conviu, i del context macroeconòmic, a l'hora de definir les desigualtats en salut que s'observen entre la població espanyola. És important apuntar dins del context d'aquest projecte que quan parlem de les desigualtats en salut ens estem referint a les diferències de salut entre persones o grups de població que tenen un origen social, econòmic, demogràfic o geogràfic i per tant van més enllà de les raons purament biològiques. Aquestes desigualtats en salut han estat identificades com injustes i potencialment evitables, motiu pel qual és de gran importància tenir el màxim de coneixement sobre aquestes. Així mateix, els factors que han mostrat definir aquestes desigualtats han estat denominats com els determinants socials de la salut, sobre els quals existeix una extensa literatura. De totes maneres, s'ha de dir que aquests determinants socials de la salut han estat analitzats la gran majoria de casos des d'una perspectiva individual, o sigui, com les característiques d'un individu afecten a la salut del propi individu, sense tenir en compte la naturalesa social del ser humà. Arribats en aquest punt, la pregunta que ens vam plantejar va ser si podríem obtenir un coneixement molt més acurat sobre les desigualtats en salut si, a més de les característiques dels individus, tinguéssim també en compte les característiques de les persones amb les quals es conviu. Sobretot si pensem que aproximadament un 60% de la població adulta i gran declara viure en parella. El nostre raonament es basa en el fet que en un context de convivència en parella es produeix un intercanvi de recursos que poden ser econòmics, poden ser de coneixements, com per exemple com poder dur una vida saludable. També es produeix un increment de la xarxa social com a resultat de la conjunció de les xarxes socials d'ambdós membres, etc. De fet, se sap que aquest intercanvi de recursos és una de les raons principals que explica el fet que les persones que conviuen en parella mostren un millor perfil de salut respecte a les persones que no ho fan. Això sí, per altra banda, encara no s'ha aprofundit prou en les desigualtats en salut que es poden observar dins d'un grup tan gran i tan heterogeni com és el de les persones que conviuen en parella. Un cop realitzats els anàlisis pertinents, la resposta a la nostra pregunta va ser afirmativa, ja que el fet d'incorporar les característiques de la parella permet obtenir un coneixement molt més acurat sobre les desigualtats en salut existents entre la població espanyola, en aquest cas entre la població espanyola gran, o sigui, aquella de 65 anys i més. Això sí, els resultats també ens van mostrar una significativa influència per part de les normes de gènere més tradicionals i per tant més desiguals. I és que en el cas femení, les característiques socioeconòmiques de les seves parelles mostren tenir una associació significativa amb la seva salut. Hem de tenir en compte que les dones d'aquestes generacions tenien un accés molt restringit a l'educació i al mercat laboral i, per tant, el seu estatus socioeconòmic quedava definit sobretot per les característiques de les seves parelles, ja que eren ells els que gaudien d'un gran protagonisme dins de l'esfera pública, mentre que elles, les dones, veien la seva activitat restringida a l'esfera privada, al veure's estereotipades en el seu paper de cuidadores. Això darrer també explica el fet que quan la parella declara tenir un mal estat de salut, aquesta situació tingui un major impacte negatiu sobre la salut femenina, com a conseqüència de l'increment de la càrrega de treball que pateixen. Mentre que quan aquesta situació es produeix a l'inrevés, quan és la dona
qui declara tenir mala salut, l'home acostuma a comptar amb un major suport per part de les generacions més joves, sobretot entre les dones, siguin les seves filles o siguin les parelles dels seus fills. Per tant, com a conclusió, podem apuntar al fet que les desigualtats de gènere tenen un efecte amplificador sobre les desigualtats en salut. Això implica que és més que probable que les polítiques que busquen la reducció de les desigualtats de gènere també tinguin un efecte positiu sobre la salut femenina. Moltes gràcies.